Jo, com sabeu, soc d'un poble de Lleida, que es diu Bellpuig, i quan jo era ben petit, allà cap a la dècada dels 80, l'alcalde del meu poble, que va ser diferents legislatures, alcalde de Convergència, que va tenir majoria absoluta en diferents legislatures, sempre es vantava, en aquest sentit li feia molta il·lusió plantejar, que el poble, un poble convergent, poruc, d'aquests de la Lleida, diguem-ne, interior, d'una forma aquesta Lleida, profunda, hi havia una família de comunistes al poble. I deia, veieu, diguem-ne, quin poble que som, que tenim fins i tot i respectem que hi hagi una família de comunistes. Clar, ell sabia que ho tenien tot lligat i ben lligat, que podien fer i desfer el que volguessin al poble sense que ningú els hi fes res, ni plantegés, diguem-ne, cap crítica, i que, a més, tenien una família, diguem-ne, de comunistes. Això és, diguem-ne, l'anècdota que em serveix per explicar o per exemplificar el que representa avui la Unió Europea. Tots sabem qui pren les decisions a la Unió Europea actual. Les prenen el gran capital i els grans poders financers. I això ho executen de forma calculada i milimètrica el Consell d'Europa i la Comissió. No obstant, ells tenen també un Parlament on hi tenen alguns que van a defensar els drets dels pobles i a criticar la troika. I el dia 25 aniran i votaran per defensar els drets dels pobles i criticaran a la troika. I ja ho saben, diguem-ne, què representa això. És una gàbia d'or, a 20 i pico mil euros l'eurodiputat. I evidentment criticaran la troika i diran, nosaltres estem per la construcció de l'Europa dels pobles. Siguem clars, siguem coherents. Són dos paradigmes. Europa, aquesta Unió Europea, matitzo també, té una divisa, és l'euro i tot el que representa. Nosaltres també en tenim una de divisa. La nostra divisa és la coherència. El dia que deixem de fer el que diem, serem com els altres. Nosaltres tenim aquesta virtut. És el que ens diferencia i hem de continuar apostant per ser això que diem que som. Per tant, felicitats per ser avui aquí i no haver claudicat en aquesta gàbia de ferro a 20 i pico mil euros l'eurodiputat. I d'on venim? Perquè, esclar, per nosaltres, això d'Europa, el fet, diguem-ne, europeu, ja ha tingut unes connotacions que hem patit al llarg de la història. Europa és el pacte de no agressió. El pacte de no agressió que va deixar a redós del feixisme als nostres avis i àvies. Després d'aquest desert que va representar el franquisme, que va representar la dictadura, torna, diguem-ne, a sortir aquesta voluntat de tornar-nos a incorporar a aquesta, diguem-ne, Europa, aquest somni, evidentment, provinent d'allà on venia, del franquisme, doncs està clar que per moltes persones això representava una possibilitat d'avançar. No oblidem, Europa per nosaltres va ser el pacte de no agressió. Van ser els nostres avis i les nostres àvies morint als camps d'Argelers. És això també Europa. Avis i àvies que després també, moltes d'elles, van morir o van deixar al final dels seus temps també en els camps d'extermini nazis o molts d'ells alliberant Europa del feixisme. Per tant, a nosaltres, diguem-ne, aquest projecte europeu educat i elitista, diguem-ne, no li devem res. Al contrari, penso que ens deuen algunes coses també. I quan, mort el dictador, iniciem aquest procés, diguem-ne, d'acostament a aquest món capitalista desenvolupat, fixeu-vos que és un moment en el que es planteja la necessitat d'incorporar-nos també a Europa. Jo diria que hi ha com dos grans elements que determinen el procés de modernització de l'economia espanyola i que de retruc ens afecta als països catalans. Són el procés de modernització vindrà de la mà del capital privat i sobretot el capital privat internacional, però a més el que hem de fer és acostar-nos i començar ja a plantejar la nostra adhesió al que és el projecte
de la comunitat econòmica europea en aquests moments. Estem en la dècada dels 80. El món capitalista està sumit en una crisi profunda. Europa també. I en aquell moment ja aflora a Europa, en el procés de construcció europea, ja surt al carrer qui és el veritable dominador del procés. Qui és qui està darrere de la presa de decisions? I qui està darrere de la presa de decisions no és res més que el gran capital organitzat. Apareix a la llum pública que existeix una organització l'any 1983 que es diu ERT, European Round Table of Industrialists. Què és l'ERT? L'ERT és el club dels grans poders a escala europea, que es dedicarà a partir d'aquell moment a fer informes que passarà a la comissió que executarà el Consell Europeu, en el qual es decidirà mil·limètricament cada una de les polítiques que es desenvoluparan a Europa. El mercat únic, la primera gran fita, posteriorment la moneda única, l'ampliació a l'est i, evidentment, tot el que fa referència a la necessitat d'articular el projecte amb el que serà la construcció de les xarxes de comunicació, transport i energia. Què representa la conformació del mercat únic? Aquest procés de llibertat de circulació de béns, de capitals i de serveis, no tant de persones, perquè ja veiem que aquest és un fet que no s'acaba de produir mai i quan es produeix amb molts greuges per a les persones. El procés de creació del mercat únic no és res més que la dinàmica que facilitarà la capacitat d'allò que en diuen aprofitar les economies d'escala. El gran capital es concentrarà en el centre europeu i distribuirà les seves mercaderies a la perifèria a través de les grans xarxes de comunicació i energia que hauran construït. Evidentment, tot aquest procés tindrà un impacte duríssim sobre les condicions socials, sobre les condicions productives dels països, diguem, de la perifèria i concretament dels països catalans. Fixeu-vos que la Comissió Europea afirmava en els seus documents que la creació del mercat únic significaria la desaparició de més de 100.000 nuclis rurals. Fixeu-vos que en el cas de l'estat espanyol, tot el procés d'inserció a la dinàmica europea va representar la destrucció només en el període que va fins a la inserció, diguem, a la Comunitat Econòmica Europea, que es produeix el 1986, de 2,2 milions de llocs de treball. A part de tot el procés d'esquarterament de l'activitat productiva, del procés que se n'hi deia de reconversió i la venda al millor postor, que no va ser res més que continuar perpetuant les oligarquies existents de la mà del capital que arribava a nivell internacional. L'estat espanyol es converteix en el quart país més venedor d'empreses del món. Així és com es produeix el procés d'inserció de l'economia espanyola dels països catalans en el marc, diguem-ne, d'aquesta dinàmica. L'estat espanyol enfila la dècada dels 80 amb més de 2 milions de persones aturades. S'ha acabat ja, d'ara, a partir d'aquell moment i per sempre, pensar que es generaran polítiques que facilitaran un lloc de treball digne i estable per al conjunt de la classe treballadora. No! A partir d'aquest moment, les 7 reformes laborals i escaig i més que vindran des de la primera, diguem-ne, que es va fer el 84, reformant l'Estatut dels Treballadors de l'any 80, seran reformes que el que plantejaran obertament és com camuflem l'atur en ocupació. A partir de què? A partir de massificar la precarietat. I aquesta és la lògica que espera, diguem-ne, al conjunt dels treballadors i de les treballadores. A partir d'aquest moment, tenim el mercat únic. Ja hem patit el procés d'esquarterament productiu, el procés d'esquarterament industrial que ens converteix en els subordinats, en la indústria gregària d'aquest gran capital que opera, sobretot aprofitant les economies d'escala que el mercat únic genera. Què passarà a partir d'aquest moment? Quina serà la propera fita que determinarà el gran capital europeu? La moneda única. Però per aconseguir la moneda única, el que caldrà és que totes les persones que conformen tots els països que s'han d'integrar a la zona euro acompleixin les condicions adequades que aquesta llibertat de circulació del capital necessita per a ser efectiva per als interessos d'aquesta elit financera i productiva. Això es plasma concretament en el que és el Tractat de la Unió Europea signat el 1992 conegut com els Acords de Maastricht. I els Acords de Maastricht no són res més ni res menys que els mateixos programes d'ajust i d'austeritat que ens estan aplicant en aquests moments. És control del deute, és control del dèficit, és control del tipus d'interès, és control de la inflació i és control de la possibilitat de devaluar, diguem-ne, la moneda en aquell moment. Fixeu-vos, per tant, que ja tenim un escenari en el que, a més,
d'haver patit durament les conseqüències del tractat d'adhesió, veiem com aquesta economia malmesa i aquestes classes populars que cada vegada hauran amb més dificultat la seva possibilitat d'aconseguir un llindar de vida més o menys raonable, es trobaran ara, a més, amb una política econòmica que els determina que si no hi ha possibilitat per fer despesa, si no hi ha possibilitat per incrementar el dèficit públic, la competitivitat de l'economia ha de venir a partir de devaluar les condicions de vida de la població. Per tant, tot el projecte de bastiment, de la modernització de l'economia de l'estat espanyol, que té com un element central la inserció a la comunitat econòmica europea, es basteix i en paga, diguem-ne, la factura el que són els conjunts de les classes treballadores. I si seguim aquesta narració, arribaríem fins a entendre que el projecte europeu ha tingut un èxit rotund. Ha tingut un èxit rotund en el que volia fer. Què és el que volia fer? Construir un espai geogràfic, una població subordinada a les necessitats i als interessos d'aquesta elit productiva i financera. Es construeix un espai bipolar on el centre europeu, sobretot Alemanya, és capaç de construir un model altament competitiu basat en pressionar a la baixa les condicions de vida i de treball del conjunt de la població, diguem-ne, alemanya i de la que s'incorpora des de, diguem-ne, l'Europa de l'Est. Aquest procés de competitivitat basada en els baixos costos, en la pressió, diguem-ne, productiva, tenint en compte aquests nivells alts d'explotació, es transmet a les perifèries que per tal de competir en aquest escenari hauran també d'apretar, de pressionar, de, en aquest sentit, disminuir la qualitat de vida del conjunt de la població. Ens trobem, per tant, amb unes perifèries que el que fan és comprar els productes que provenen del centre d'Europa. Fins a un 70% de la producció que exporta Alemanya es col·loca a les perifèries i paguen el que no poden pagar amb les seves importacions, amb les seves exportacions, amb els diners que els bancs alemanys els presten. Operació perfecta. Venem els productes, a més, els deixem els diners perquè ens paguen, tot sempre sota la bendició pràcticament papal que representava la moneda única. A partir d'aquí, què tenim? Tenim el que tenim. Societats endeutades, que quan esclata la crisi del 2007 se n'adonen del que són. Un holograma, una ficció. La no existència d'un model productiu que un cop es desconnecta del crèdit, un cop es desconnecta de l'especulació, un cop es desconnecta del que havia sigut el cicle d'acumulació financiaritzada, no té capacitat per ingressar i no té capacitat, per tant, per retornar el que són els recursos a aquests bancs, a aquest capital que tant s'havia enriquit durant aquest període. Què queda a partir d'ara? Queda la quarta etapa. Confeccionar l'episodi, diguem-ne, darrer en el que ens trobem ara. És confeccionar l'escenari de la despossessió. Anem a construir una narració en la qual tot el que són els deutes dels bancs els posem en un capell i en traiem deute públic, societats endeutades. Que el que hauran de fer via constitucional, acordada, en el nostre cas, pel Partit Socialista, pel Partit Popular, amb el vistiplau del seu opositor, ja ho sabeu, Convergència i Unió, haurem de sacrificar tots els nostres recursos, tots, a l'agraïll del pagament del deute. I això té noms. I és la cessió absoluta de qualsevol capacitat de decisió al que són els organismes, que ja només de lliure, sinó que no ja només de facto, sinó que de lliure governa el capital financer. És el semestre europeu, que fa que els comptes públics dels estats hagin d'estar regulats i decidits i recomanats per aquestes èlits. És el six-pack i és el two-pack. Són els acords de les polítiques que s'han de seguir sí o sí, i qui no les segueixi, multa. És, evidentment, la troika. I aquí és on ens trobem, en aquests moments, en la plasmació efectiva del que esdevé el projecte estrella de l'explotació a tots els nivells a casa nostra que ha sigut el projecte de conformació de la Unió Europea. Sembla ser que això que diem nosaltres, aquesta crítica furibunda, sense concessions, que no admet en aquest sentit cap mena de matís, perquè és el que hi ha, és el que veiem, és el que hem patit. Sembla ser que ens diuen que això que dieu vosaltres, l'extrema dreta, he sentit, i a mi em fa ràbia aquests dies que estic treballant, diguem-ne, a la pastisseria, sento sovint que se'ns equipara això, és que l'euroescepticisme
també és de l'extrema dreta. Però, està clar que nosaltres tenim fronteres. Les tenim? I tant. Però no són les fronteres que té la Unió Europea que fa el que diu l'extrema dreta. Les nostres fronteres no són l'Ebrós, no són els centres d'internament, no són Ceuta i Melilla, no són els filats, no són els filferros, no és Lampedusa, no és la fossa comuna en què s'ha convertit l'Este. Nosaltres tenim fronteres i tant. Els catalans i els catalanes anticapitalistes tenim fronteres. Tenim les fronteres que representen la injustícia social, l'exclusió, el racisme, la xenofòbia. I aquestes fronteres les tenim fins i tot a casa nostra. I les tenim respecte al senyor de la caixa, les tenim respecte a l'explotador de les persones migrants als camps, diguem-ne, de recollida de fruita de Lleida. Aquestes són les nostres fronteres. I està clar, diguem-ne, que nosaltres, penso, doncs, diguem-ne que és evident, aquest diumenge hem d'anar i hem d'explicitar clarament això. Ho hem de fer donant suport al que ja hem donat, que és el multireferèndum, un procés de construcció de base de la democràcia, de la participació, que posa sobre de la taula que pots anar a escollir a dins de la gàbia d'or, però no pots decidir ni pots tan sols opinar en un procés construït popularment. Per nosaltres aquest diumenge tenim dues coses. La primera, participar en el multireferèndum. I la segona és fer una cosa, diguem, molt clara, molt contundent i molt explícita a aquesta Unió Europea del capital, a aquesta construcció europea contra les persones imperialista que camufla sobre aquesta pàtina de drets humans i d'inclusió el que no és res més que un projecte d'explotació. Aquest diumenge nosaltres, a la Unió Europea, li farem així. Bé, doncs, com han explicat les companyes i els companys, ja veiem que amb la Unió Europea no tenim futur, precisament perquè la Unió Europea ens porta allò que Rosa Luxemburg anomenava barbària, la qual ja ens va alertar a principis de 1900 d'aquesta construcció dels Estats Units d'Europa des de les elits. També hem de tenir en compte que en la Unió Europea no tenim futur no només per aquest viatge cap a la barbària, sinó perquè precisament és un projecte que ens impedeix la construcció del nostre propi projecte, d'un projecte emancipador col·lectivista. És aquest projecte el que no té cabuda dins de la Unió Europea. El socialisme feminista dels països catalans no té cabuda dins la Unió Europea. I per tant necessitem un marc completament oposat de relacions internacionals per exercir la nostra pròpia sobirania política i econòmica dels països catalans. Que sigui una aliança entre els pobles que lluiten i que construeixen el seu propi model emancipador, tant si són d'aquest anomenat continent europeu com si són del que avui ja es coneix com el pati del darrere de la Unió Europea, que és el continent africà. Per tant, el nostre futur, tal com expressava el lema de la convocatòria, no és altre que la independència, el socialisme i el feminisme. Moltes gràcies per haver assistit a aquest acte.